Et donem la benvinguda al curs de prevenció de riscos laborals en la nàutica d'esbarjo. La seguretat és clau en qualsevol entorn de treball i en la nàutica d'esbarjo estar preparat marca la diferència. En aquest curs aprendràs a identificar riscos, aplicar mesures preventives i actuar correctament en situacions d'emergència. Des del varador fins al taller, a bord o al port, cada espai presenta els seus propis reptes. Conèixer-los és el primer pas per prevenir accidents. Ús d'eines, manipulació de càrregues, seguretat elèctrica... Cada tasca requereix precaució i protocols específics. Complir la normativa no només és obligatori, sinó que pot salvar vides. En aquest curs aprendràs les millors pràctiques del sector. El treball en equip és fonamental. La seguretat és responsabilitat de tothom. Ara és el teu torn. Explora els continguts, participa i enforteix la teva seguretat en el dia a dia.